Avui dilluns 9 de setembre, més de 3.800 alumnes d'infantil i primària han començat el curs escolar a Ontinyent, i dels quals 365 alumnes s'han escolaritzat per primera volta, sent el més destacable l'augment de la ràtio que ha portat a acceptar totes les sol·licituds presentades als diferents centres educatius. Que és l'any de les retallades, és l'any on comencem, on ens han baixat mestres, on ens han pujat ràtios per als xiquets, i el que nosaltres fem és protestar i sempre estarem al costat de lo que és el professorat i de l'educació pública. Nosaltres, així on tenien, el que hem de tallar avui el primer dia, ficar la primera ronda que hem tingut en tots els col·legis, és la, com sempre ja ve sent un habituament, una actualitat de que es falten mestres. No són molts, n'hi ha que dir, es falta un mestre en algun col·legi, així on estem al Martínez Baix en falten dos professors i un terç de l'altre, però bueno, creiem que són conseqüència de lo que és la política educativa del Partit Popular. Un dels centres on més professorat falta a l'inici de curs és el Col·legi Públic Martínez Baix. I en quant al professorat, en quant a l'estat del centre, doncs estem un poc baix mínims, perquè ens falten tres mestres. Val? No estem tots al lloc de treball, hem intentat suplir-los i anem a veure si tenim un poc de sort i la conselleria ens descobreix molt pront. I no res, continuar treballant per als xiquets, que és el que fem tots els anys, i tirar endavant. En aquest curs que ara comença s'han produït 108 sol·licituds de canvi de centre, de les quals no han estat admeses 6 degut a que eren canvis d'altres pobles de la Vall d'Albaida. En quant als dies festius per a aquest curs escolar, estan contemplats com a dies no lectius el 2 de maig i el 18 de març, coincidint així amb els ponts de primers de maig i Sant Josep. I la mala notícia és que ho fan en un sistema educatiu molt pitjor que el de fa uns anys, perquè lamentablement donem passos arrere per una banda, perquè de mitja s'han vingut a eliminar una plaça de mestre per cada un dels col·legis públics de la ciutat, perquè a més, com s'ha dit per part del regidor i de la directora, continuen faltant mestres que han d'incorporar-se a les seues aules al llarg, esperem, dels propers dies, però també la veritat és que ho fem des de la voluntat de ser un govern que aposta fermament per l'educació. Tenim molt clar que l'educació és una prioritat, d'ahir que del pressupost municipal es vinguin a destinar més de 700.000 euros anuals per a millorar tant la qualitat dels nostres col·legis com l'atenció que donem als xiquets i xiquetes, i també jo crec que ho fem des de la idea de que tenim la sort de tindre molts mestres que tenen una clara vocació de servei, i és avui precisament aquesta vocació de servei dels mestres el que està fent que els nostres fills i filles reben una magnífica educació malgrat les retallades del Consell.